I per a quan me'n necessiteu, aquí me'n tindré. I per cert, no sé si ha sigut l'artífex que estiguem aquí, però... Gràcies per venir. Un dissabte al matí tenim, en nom de l'Assemblea Nacional Catalana de Tarragona, donar-vos les gràcies per l'assistència i molt content de comptar amb aquests dos ponents avui, que ens amb el Toni i el Moisès, que ens parlaran de la situació, faran una mica un repàs de tota la situació política, sobretot política, lingüística, tot el que ens no que puguem cobrir en aquesta hora i mitja, que almenys durarà l'acte, del País Valencià. Acte també que organitzem amb Òmnium, també. La Rosa Maria també us volia dirigir unes paraules. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí el dissabte a les 11 del matí. Això té mèrit, però la nostra lluita és tan incansable que dissabte i diumenge també hi som. Per tant, gràcies per ser-hi. Benvinguts, Moisès i Toni. Em recordaves que ens havíem vist amb el tema de l'obra de Tiberton, que la vam fer, se'n recordeu, que la vam fer a dalt a l'antiga audiència. Allí ens vam veure i bé, ara avui el títol és La nació plena, visió des del País Valencià. Doncs bé, des de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, no, a l'Albi. Alguns pobles que ens han volgut, aquests pobles que ens han volgut dividits i que ens han volgut enfrontats, que ens han volgut ignorats entre nosaltres, descomunicats entre nosaltres, ignorats. Per sort, hi ha qui ho veu i qui treballa des de sempre. Moltes persones hi han treballat. Vull recordar, ara i aquí, comentàvem, l'Eliseu Climent, imparable i sempre al peu de la lluita. Tenim moltes coses comunes. Tenim una llengua, tenim un mar, unes tradicions, una cultura. Tenim la Federació Llull, que treballa incansablement. I ho sabem, que això, aquest afany, malgrat tot, malgrat la nostra feina, és ignorar-nos. Malgrat tot, persistirem i seguirem, perquè, com va dir el poeta, els somnis, si no es treballen, no s'aconsegueixen. Ens diu Joan Oliver, Corrandes d'Exili, una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que l'assumia completa. Reitero, des d'Òmnium Cultural del Tarragonès, amb els 50 anys d'aniversari, moltes gràcies per ser-hi amb aquesta lluita compartida que diu el nostre president Cuixart. Lluites compartides. Gràcies per ser-hi. Gràcies a tothom. Però ja podem començar. Bon dia, bon dia a tothom. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i per possibilitar, s'escolten, eh? Sí. Per la possibilitat que puguem vindre a dir la nostra, aquí. Una salutació des del País Valencià, una salutació sobretot en nom de tota la gent del dret a decidir, del País Valencià, i dir-vos que ahir a València va haver una gran manifestació a favor del territori, en contra de l'ampliació del Port de València, una cosa molt més bèstia que suposaria l'ampliació de l'aeroport de Barcelona o de l'aeroport de Palma, que condicionarà les condicions materials de vida en funció del nostre poble. I ahir va haver una immensa manifestació a favor d'això. Però avui, els companys i les companyes, ens havíem plantejat això,
una visió des del País Valencià de la nació plena. Jo he tingut dues idees quan estava preparant aquests papers per avui sobre, per a poder explicar. Una només la enunciaré i l'altra sí que la miraré de desenvolupar-la. La primera ve a col·lació de que jo crec que tots i totes, més enllà de la nostra història, de la nostra llengua comuna, de la nostra cultura, tot això, reflecteix en una qüestió. Espanya és un projecte inassumible per a qualsevol persona demòcrata. Ho ha sigut, ho és i ho serà. Fa dues setmanes el Partit Popular va fer un gran acte a la plaça de Bou de València. I van ser tan bèsties les coses que van dir que un catedràtic de filosofia, d'història de la filosofia, que va ser director del TIC General del Llibre del País Valencià en el govern del PP, del 99 al 2003, José Luis Villacañas, un home de Úbeda, però una persona culta, va escriure un article que encara està en el diari Levante i va dir una frase que jo crec que ho sintetitza. Diu que la batalla per Espanya estiga avui en els mateixos termes que en 1598. Això és Espanya. I aleshores, més enllà de qualsevol altra cosa que ara hi parlaré, això no és un projecte humà, no és un projecte de llibertat, no és un projecte de persona, no és un projecte de demòcrates. Aquesta és una primera idea que jo crec, no la desenvolupo perquè crec que tots i totes coincidim. La segona idea és com plantejar-nos construir els països catalans i no acabar matant-nos en l'intent. Aquesta és la idea de tot el que explicaré a partir d'aquí. Quina visió podem transmetre des del País Valencià? Necessàriament polèmic. Si volem transmetre una idea del que pensa el País Valencià d'això, hauríem d'escollir una sèrie d'ítems que ens permeten reflectir si més no el que pensa la majoria. I el que pensa la majoria podem valorar-lo a partir de com s'expressa electoralment. Sabeu que des del 1996 al 2015 la dreta més dura, més carca, més espanyolista ha tingut majoria absoluta en totes les institucions importants del país. Primer, una majoria absoluta en els principals ajuntaments, diputacions, etc. I després una majoria absoluta de Generalitat, primer una majoria del PP juntament amb Unió Valenciana i després majoria absoluta del PP. Des del 2015 ens ha hagut un canvi important. Ja no són la dreta, ara està un govern, el segon govern del Botànic, el primer del 2015, constituït per el Partit Socialista del País Valencià, PSOE i Compromís, amb el suport parlamentari de Podem, i des del 2019 tots tres partits en el govern. No us explicaré cosa d'això perquè jo crec que el conegueu. Simplement dir-vos que el PSOE té ara mateix en el 24% dels vots i faré simplement un matís. El PSOE és el partit, diguem, més fidelment federalista que hi queda al PSOE espanyol, segurament des de Pasqual Maragall. És un matís, però crec que important. Després està Compromís. Compromís va tindre el 17% dels vots. L'estratègia d'aquesta formació, i és un tema important, la marca fonamentalment un partit minoritari dins de la formació, que és Iniciativa. I bàsicament consisteix en una aposta per ocupar l'espai històric que havia ocupat el PSOE tant al País Valencià com a l'Estat. En el seu sí de Compromís participa Més Compromís, l'antic bloc, l'antiga Unitat del Poble Valencià, un partit que es defineix com a nacionalista, però que almenys fins ara no ha mostrat cap estratègia sobiranista. I després està Podem, la branca de Podem a nivell estatal, que en les darreres eleccions va tindre el 8% dels vots. Podem, jo crec que el col·legueu millor que jo, va ser primer el resultat d'un moviment molt important que impugnava la situació de l'Estat i ha acabat convertint-se en una part d'aquest sistema, a l'esquerra del sistema, però dins del sistema. Jo crec que és important.
I després està la posició del Partit Popular, que malgrat tot continua tenint el 10% dels vots, Vox en el 10,44% dels vots i Ciudadanos en el 10,45% dels vots. Això és un poc una fotografia del país. Hi ha una part de la fotografia ancorada allí que també vol dir, com a símptoma també, Esquerra Republicana del País Valencià patint en les últimes eleccions el 0,9% dels vots, no arribava a 5.000 vots. El PACMA, el Partit de Defensa dels Drets dels Animals, va tindre 38.000. I la CUP no es presenta al País Valencià, no, no existeix. Aquesta és una fotografia fixa, és veritat, però és convenient tindre-la present per saber com s'expressa, si més no, políticament, avui, el conjunt del país. Per tant, això condiciona la visió que pot haver de la nació plena o no. Tanmateix, des del meu punt de vista, els resultats electorals que he comentat i la política que fan els partits valencians no expliquen tot el que és el País Valencià. Per exemple, el PSPB va intentar canviar les sigles per deixar de ser Partit Socialista del País Valencià i dir-se Partit Socialista de la Comunitat Valenciana. I no va poder, les seves pròpies bases no van poder. Avui en dia, com deia Valentí, és, diguem, o almenys apareix emergents com el sector més federalista. I a més ha fet una cosa molt important. Des de la presidència de la Generalitat, el president Ximo Puig ha donat legitimitat a les reivindicacions que havien fet des de fa molts anys des de la societat civil. La denúncia de l'infrafinançament, la denúncia de les infrainversions. Dir-vos, per exemple, que el País Valencià portem, com a mínim, des de l'any 1900, és a dir, 121 anys, rebent un 19% menys d'inversió que la mitjana de l'Estat. 121 anys, a banda d'altres qüestions. L'exigència de la gestió en recursos de les xarxes de rodalies, etc. I aquesta assumpció de la reivindicació de la societat civil ha obligat la resta de partits a posicionar-se a favor o no. Compromís, malgrat el que dit és, continua sent una força d'obediència exclusivament valenciana. I ha d'amagar la seva bona entesa en aquest projecte que està dirigint des del PSOE estatal de fer convergir a tota l'esquerra que queda més enllà per tornar a absorbir-la dins del sistema. I el PP, malgrat representar, diguem, ideològicament, podríem dir, el tardofranquisme, ha de revestir-se d'un cert valencianisme si vol tenir qualsevol opció per a tornar a tenir la legalitat. En el PP, hi ha dues pulsions permanents. Per una banda, seguir l'esteva del PP d'Ayuso i companyia, l'extrema dreta, l'Espanya, diguem, tradicionalista i de les coms, etc. etc. Però per altra banda, per a poder guanyar, necessita semblar-se molt més al Partit Popular de Galícia. És a dir, assumir una mena de valencianisme que no qüestiona l'espanyolisme, però que sí revesteix de valencianitat la seva força. Què vol dir tot això? Doncs que per sota de moltes i diferents capes de regionalisme espanyolista, el País Valencià encara batega en certa força un substrat de valencianitat important, que si no més, encara condiciona tota la política que s'ha de fer al País Valencià. D'on ve aquesta valencianitat? Podem dir que aquesta valencianitat és exactament catalanitat? Des del País Valencià i des d'alguns valencians i valencians de residència a Catalunya, fa més de 50 anys que aprofitem espais com aquests per anar comptant que l'ampolla de la realitat nacional dels països catalans està més plena. Reiterem una vegada i una altra la catalanitat del País Valencià, basant en la llengua, la història, la cultura i més coses. Però, dissortadament, sembla que no hi ha una fresa gaire. Si Joan Fuster va recollir correctament el nom de Països Catalans en plural, fent referència a allò que ens uneix, però també a les nostres singularitats, nosaltres, especialment els que ens cuiden, ens simplificant tant la seva definició
que han ajudat a l'Estat a construir un marc conceptual tal que quan la majoria de les persones al País Valencià escolten Països Catalans només entenen una cosa, expansionisme català. Josh Lakoff, aquell de No penseu en un elefant, aquell lingüista, ja ens va ensenyar que els valors morals pesen més que qualsevol tema concret. I un altre teòric de la lingüística, Frank Luntz, ens va recordar que el fet important no és allò que dius, sinó el que la gent entén d'allò que estàs dient. Al País Valencià, l'Estat i els seus mitjans han utilitzat moltes estratègies desnacionalitzadores, igual que a Catalunya, en Sils, o l'Estat francès a la Catalunya Nord. I han aconseguit allí resignificar per a la majoria el concepte de Països Catalans, convertint-lo en una cosa pejorativa. Això és una evidència. La resposta majoritària, per banda nostra, per banda dels defensors del concepte, dissortadament ha estat la majoria de les vegades excessivament simple i reactiva, acceptant el món conceptual que ens imposaven, sent incapaços, fins ara, d'oferir al conjunt de la societat un projecte il·lusionant caient una vegada i una altra en la traveta de la problematització. Avui, el concepte de Països Catalans, dissortadament, no és només minoritari, és marginal, i hem d'assumir-ho com és. És tan marginal que fins i tot està arrossegant un altre concepte que era en ser vital per poder donar-li la volta a la truita, si volem tindre alguna possibilitat, el concepte, el crònic del País Valencià. Junt de mirar de revertir aquest marc cognitiu, fa dècades que anem aplaudint-nos entre nosaltres cada formació de catalanitat als nostres espais de confort. Però salvant les distàncies, en el País Valencià almenys no n'hem aconsegut. Però em dóna la sensació que Catalunya tampoc, vist des de front. A Catalunya, durant els darrers 10 anys d'anys d'emprensiva independentista, almenys fins al 2017, el concepte de Països Catalans va estar gairebé desaparegut com a proposta. Ha estat de nou a partir del referèndum d'octubre del desert quan ha tornat a aparèixer. No vull dir en això que siga un intent d'instrumentalitzar-ho des de Catalunya, el concepte de Països Catalans en absolut, però, sinó que més allà crec que és un reflex de què determina en cada moment la realitat política i per tant els objectius. Quan el poble a Catalunya i era al carrer, es parlava de l'independència de Catalunya. Quan la mobilització ha minvat, i són una altra vegada els partits, les entitats, la gent més militant, ha tornat a aparèixer el concepte en una certa força. Mentre continuem embolcallats en un concepte que al País Valencià com a mínim ens ha girat en contra i que a Catalunya caldria avaluar el que realment pot aportar en cada moment, al nostre voltant van passant també coses molt importants. Ha hagut canvis en les darreres dècades fonamentals. Hem tingut la involució ideològica, política, econòmica del neoliberalisme, la revolució digital, les televisions per cable, el desenvolupament d'internet, la evolució de les xarxes socials, la hiperconcentració del ús mediàtic, les fake news i tantes i tantes coses. Hem de tenir en compte tots aquests canvis i com afecten la vida i la percepció de les persones si no volen intentar construir la República Confederal dels Països Catalans en eines del segle XX i en alguns casos del segle XIX. També hem tingut alguna cosa positiva, hem tingut la revolució democràtica i independentista a Catalunya, que tot i que inconclusa, entre altres qüestions, ens ha deixat clar algunes coses que, per exemple, no només porten ritmes polítics propis en cada territori, sinó que són subjectes polítics diferenciats. Verbalitzar aquestes diferències són el primer pas per a poder construir un futur compartit. És a dir, no podem construir el futur a partir de mitges veritats, a partir d'un relat que s'està demostrant històricament almenys molt complex. Això vol dir, entre altres qüestions, que no podem seguir actuant com si els Països Catalans fossin la realitat de la qual partim, sinó que més enllà hauria de ser l'objectiu al qual arribar. Si Catalunya ha avançat cap a la seva independència, tot i que ara està en un moment d'incògnita, no ha sigut per enarborar
països catalans, sinó per definir un projecte de república catalana ple de contingut social, ecològic, feminista, d'economia social, etc. Creiem que almenys des del País Valencià hem de fer el mateix, un projecte del País Valencià que responga als interessos dels 5 milions d'habitants, a les seues 34 comarques i els seus i el conjunt de la diversitat interna. Si fem unes pincellades històriques, podem dir que el País Valencià no ha sigut mai una simple extensió de Catalunya. És cert que el prestigi del català com a llengua d'èlite va estar capaç d'homogeneitzar la llau de plata per pobladores i que des d'aquest punt de vista podem afirmar la catalanitat del País Valencià. Però el model social que acabaria imposant-se va tindre una singularitat que avui és a sur amagat, quan a més ben gestionades podrien ajudar-nos. Seguint l'historiador i catedràtic Antoni Furió, podem dir que la complexitat de la conquesta del Regne de València va ser tal que va haver un conflicte de més de 100 anys entre la corona del Casal de Barcelona i la noblesa aragonesa i que va donar lloc a un regne valencià cultural i lingüísticament català, però socialment híbrid, amb una major preeminència del règim feudal d'aleshores i del poder nobiliari. És aquest model, en aquest model, és on està la gènesi de bona part dels nostres problemes lingüístics i del nostre singularisme. Per què? Perquè va generar una major extensió entre les classes socials, que faria que la classe dirigent valenciana fos, des del 400 i molt especialment des de les germanies, menys fidels a la llengua pròpia, a les formes pastistes de fer i molt més propins a l'acceptació de les monarquies castellanes primer, de tal centralista Borbó després i del procés constitutiu de l'Espanya actual del segle XIX. A més, fa ja 340 anys que van patir un esdeveniment terrible, la guerra de successió, i entre potències europees, entre nosaltres, va tenir unes característiques més acusades que a la resta del territori de guerra civil. I la van perdre nosaltres, la van perdre el poble valencià, com ja havíem perdut a nosaltres, com els siguients, la guerra de les germanies. Destacaré tres conseqüències transcendentals d'aquesta qüestió. La definitiva escissió nacional, cultural, lingüística i de model social que es va produir entre l'oligarquia i el poble. La imposició al País Valencià d'un model més prussià que jacobí, militarista, centralista, profundament reaccionari, i la impossibilitat de poder modular de manera independent al País Valencià el sistema polític i econòmic emergent que s'estava imposant arreu, el capitalisme, no pogueren modular-lo. I per tant, la nostra economia ha estat sempre dissenyada des de l'Estat, en connivencia del capital dirigent en cada moment. El professor Josep Fontana, al seu llibre La formació d'una identitat, una història de Catalunya, em va explicar la red primordial d'allò que constituís un poble. Arguments centrals utilitza l'historiador Vicent Baidal, referint-se al País Valencià, en el seu llibre Els valencians, des de quan són valencians. El mateix Fontana i altres historiadors, com Jaume Vicens i altres, es parla sobre la diferència de desenvolupament polític entre diversos components de la corona d'Aragó i com la unitat lingüística i cultural a València no es corresponia tampoc a un grau equivalent de similitud respecte al progrés polític del principal. Fent un gran salt en el temps immens, voldria assenyalar una data. Les nostres economies globalment estan dirigides des de Madrid, des del capital i de l'Estat, però mireu, el resultat és que en l'any 19, els últims que hi ha dades, el PIB de Catalunya era 31.100 euros. A les Illes eren 28.203 i al País Valencià 23.206. La diferència és brutal. És brutal. I això condiciona també la participació política i altres coses. Pel que respecta a la situació de la llengua catalana al nostre País Valencià, podem dir que en aquests darrers anys el valencià, com la resta del català, ha estat despenalitzat. Però nosaltres, al contrari que Catalunya i les Illes, no hem gaudit de cap llei de normalització lingüística. La nostra era simplement de despenalització. Ara continua regulant el nombre de parlants i sobretot l'ús casolà de la llengua. Hem caigut del 61% de parlants a l'any 91 al 50%.
I la regulada de música solar ha caigut en el mateix període més de 20 punts. Després de 37 anys de la llei de ús i ensenyament de la valencià, que és la que tenim, només un 30% de l'alumnat preuniversitari estudia en valencià. Afortunadament, en el món universitari, cultural, etc., l'unitarisme de la llengua no està en qüestió i això és una batalla guanyada, jo crec que definitivament. Com treballar, i crec que és el més fonamental, com treballar per eixir d'aquest atzucat? En l'àmbit de Decidim, de la plataforma pel dret a decidir, i alguna aventura prèvia que vam fer, com per exemple nosaltres els custodians i alguna altra cosa, venim treballant en una sèrie d'idees que pensem que poden ser eines potents per a revertir aquesta situació. Per exemple, hem d'aconseguir una veritable llei d'igualtat lingüística. Dissortadament, el govern del Botànic no està per la llengua i haurem d'imposar-se-la des de la societat civil. Hem d'assumir la reciprocitat. Ens és vital, no només el País Valencià. I la reciprocitat no vol dir que els valencians i les valencianes puguem viure a TV3. Vol dir això i que a Catalunya es pugui veure a punt i que en tots els territoris puguem veure la IB3 i poder conformar un potent motor diguem, de creació econòmic lligat a l'àmbit cultural i lingüístic. Necessitem la reciprocitat plena, no només un repetidor per a poder captar la imatge de TV3. No sé si m'explica. Necessitem potenciar el turisme cultural interterritorial. La immensa majoria de catalans i catalanes no coneixen el País Valencià o el coneixen d'una manera molt superficial. Cal potenciar la societat civil. Des de l'actual govern valencià, que no està per la llavor, han optat per coaptar-la a partir de subvencions, alguns alliberats, etc., etc., amb l'objectiu d'eliminar la capacitat crítica. En aquest sentit, us demanaria coses, posaria dents a la societat civil catalana, permeteu-me. Necessitem un suport estratègic des de la societat civil catalana i un suport que no estigui condicionat a l'agenda política principatina, que sigui algú més estratègic. Cal assumir la realitat política, social i psicològica del nostre poble i deixar progressivament d'operar no només des de la ideologia. Jo puc dir d'aquí quedar molt bé, diguem, visca Catalunya, visca els països catalans i me'n vaig i vosaltres i altra gent aplaudiria. Però en això no me referia, no estaria en grans condicions per a revertir la situació. I hi ha una qüestió que la història ens ha situat, que el País Valencià és divers i hem d'assumir-lo en la seva plenitud. Són 100 milions de persones i és veritat que no totes són finalment valencianoparlants o catalanoparlants. Però oferir un projecte per al conjunt de 5 milions o el projecte que oferim estarà condenat al fracàs. Per tant, hem de ser-ho. Hem de treballar per desenvolupar iniciatives, per exemple, com la crida pel finançament, que hem sigut capaços de situar que el nostre infrafinançament és un mecanisme de transmassament de rendes del territori cap al capital centralista moliner. Hem denunciat que estem infrainvertits des de més de 121 anys. Hem denunciat que tenim un deute il·legítim de més de 51.000 milions d'euros, absolutament impagable. Tot això ja està, diguem-ne, en l'agenda política. Hem de passar de tindre la capacitat de marcar l'agenda a tindre la capacitat de superar, de marcar. I, evidentment, hem de tindre l'objectiu de avançar cap a la sobirania alimentària, hídrica, energètica, etc. etc. Tot això treballant per avançar els drets de les persones, dels col·lectius i aprofundir en un model de democràcia molt més participativa, més viva, de potenciar la cultura de la responsabilitat i la fidelitat al País Valencià. Molta gent que treballa des del País Valencià, que tampoc és tanta, dissortadament, a favor dels països catalans, qualsevol cosa que emergeix des de Catalunya és ben vista, siga el que siga. I ja podem fer miracles en el País Valencià, que si són iniciatives que sorgeixen des del territori, bueno, és una coseta del País Valencià. Hem de donar-se la volta, hem d'agafar orgull de ser valencians i valencianes,
del nostre país, per a partir d'ahir poder no simplement seguir l'estela del que hi feu, que ja està bé, sinó poder construir des d'un pla d'igualtat. M'agradaria explicar per acabar un concepte, i és el concepte de la factibilitat, que jo a més l'acompanyo de dir menys i fer més. Trobo molt suggerent, per al nostre cas, el concepte de factibilitat de l'historiador, filòsof i teòric Enrique Dussel. Es tracta primer, segon Enrique Dussel, d'avaluar el grau de factibilitat d'un projecte i posteriorment dotar-nos d'un pla, d'una estratègia amb possibilitats de reeixir. Pel que fa al País Valencià, jo personalment no sóc capaç de veure cap factibilitat al projecte dels Països Catalans si no és a partir del mateix apoderament social, polític, econòmic i psicològic del País Valencià. Obviar aquesta etapa prèvia no només ens condena a no fer-lo factible, l'objectiu, sinó que des del meu punt de vista converteix el tema en una quimera. Si hi ha un problema és perquè hi ha una solució, per difícil que hi siga, però si és una quimera no hi ha solució i estem vivint en una quimera. El resultat de la confrontació amb l'Estat, amb el moviment blanco-feixista, les programes excessivament avantguardistes que hem fet des de les nostres vides, el simplisme polític, les renúncies, algunes intervencions, per què no dir-ho, polítiques des del Principat i uns, etc., ens han portat a una situació on el crònic, el concepte de Països Catalans, al País Valencià no suma. I això, cal renunciar doncs als Països Catalans? Evidentment que no. Però manllevar el títol d'un llibre d'un gran estratega, més enllà d'altres qüestions, el gran estratega de la Revolució Soviètica, Lenin, crec que cal fer dos passos enrere per a poder fer un pas endavant. Parlar molt menys de Països Catalans i fer molt més a favor de la interrelació i fer més País Valencià, més Catalunya, més Illes. Mireu, aquesta setmana circula per internet un vídeo d'una intervenció d'una senadora Elisenda Pérez d'Esquerra Republicana de Catalunya. Quan em va arribar, va començar a distribuir per totes les xarxes en un perfecte, i vas posar perfecte. Per què? Perquè fa una intervenció al Senat en la qual fa una crítica seriosa però suau en la forma al PSOE i al govern del Botànic. Fa una crítica duríssima al PP. Allí tenia Fabra, l'expresident valencià i un altre diputat. Duríssima. Després explica que ells havien portat una iniciativa que li havia demanat Esquerra Republicana del País Valencià. És a dir, no era una iniciativa d'Esquerra Republicana de Catalunya, sinó que es feia portaveu d'una iniciativa que li demanava Esquerra Republicana del País Valencià a favor de que la Generalitat Valenciana pugui gestionar en els mitjans necessaris la xarxa de Rodalies. I després, no només el Països Catalans, no acaba en la frase mítica. Diu, Catalunya, País Valencià i les Illes. El missatge em semblava perfecte, perquè diu tot el que pot construir i no afavoreix la resposta de l'adversari, la resposta de l'enemic. No li donen armes, no li donen ells. Per què? Perquè estem en esa correlació de forces actualment. Respecte a fer més, crec que podríem treballar en moltes línies. Per exemple, cal continuar treballant els lligams lingüístics i culturals i aconseguir un espai comunicatiu i una indústria audiovisual integrada. Hem de pensar en treballar cap a un objectiu d'un mercat cultural integrat en tots els seus àmbits. Per un, integrat no vol dir expandir el mercat de Catalunya al País Valencià. Vol dir construir un mercat integrat. I això vol dir que haurem d'acostumar els nostres llibreters i llibreteres a portar escriptors i escriptores del País Valencià a presentar llibres a Catalunya. I les revistes del País Valencià. I s'hi fan, i es fan moltes. Que hem d'aconseguir la reciprocitat i que en algun, que jo per exemple estic vetat, però no importa, a punt se fan programes de tanta qualitat com en TV3. Hem d'aconseguir aquesta indústria en una visió estratègica. Hem de fer un pas molt important potenciant els lligams institucionals. I mireu, els lligams institucionals entre les Generalitats i el govern de Catalunya, i el govern de les Illes,
estaran sempre subjectes a fracassar en el moment polític. Aleshores, com podem fer això? Tenim unes institucions de base que són els municipis. La immensa major part dels nostres municipis a Catalunya, al País Valencià, a les Illes, estan agermanats en un, dos, tres, quatre pobles o ciutats d'arreu del món. I entre nosaltres no. Vos imagineu la potència que 200, 300, 400 ajuntaments de Catalunya agafaran l'iniciativa d'agermanar-se en 200, 300, 400 ajuntaments del País Valencià i de les Illes. Però no, no un agermanament formal, d'anar a quedar, sinó dotar-los d'iniciativa, de transmissió cultural, de potenciació d'iniciatives, etc. Jo crec que això carregaria d'una força, d'un substrat suficient, com a part, en molt poc de temps, pegar-li la volta a la situació, a aquesta situació. Hem d'estendre també el moviment de producció i de consum estratègic al conjunt dels territoris d'una manera equitativa i solidària. Hem de potenciar les relacions de l'economia social, cooperativa, del bé comú. Tant a Catalunya com al País Valencià n'hi ha multitud d'exemples que es poden deviar. Hem de potenciar les relacions del moviment sindical, feminista i ecologista del conjunt dels territoris. Hem de potenciar el paper de la societat civil com a motor de totes aquestes iniciatives. Hem de fer-ho sempre en la nostra llengua valenciana catalana. No n'hi ha que tindre por tampoc a dir-li valencià. Mireu, si el Parlament de Catalunya poguera fer un esment a l'Estatut de Catalunya i quan parla de català poguera dir la llengua que en altres territoris també li diuen valencià, tots els problemes jurídics, polítics, etc. que posen per impedir la connexió normalitzada en la nostra llengua desapareixeria. És veritat que al País Valencià tindrem infinitat de problemes per la correlació de forces de poder fer això, però no foteu, aquí portem la tira d'anys en majoria nacionalista primer, governs tripartits per posteriori, i ara majories independentistes. No podem fer una passa, un pas valent per fer això. Igual que en el tema de la reciprocitat, i amb això acabaré. El País Valencià i des d'Espanya posaran tots els impediments aguts i per haver. Tot això, ahir mateix el Consell de la Generalitat va aprovar la incorporació definitivament d'Apunt a Bon Dia TV. Bé, és un passet. Però vos imagineu si el govern català demà diguera volem rebre el senyal d'Apunt. Ja tindrien la reciprocitat, perquè ja havien llevat totes les excuses al País Valencià. Nosaltres no tenim aquesta majoria per fer-ho, per a Catalunya sí. Són coses que podem fer. Per això he volgut donar detalls de com veiem la situació, precisament per a poder revertir-la, perquè tenim moltes possibilitats, però no a partir de continuar contant-nos mentides, sinó sabent des de quan començar. Moltes gràcies. El seu país i sobretot la llengua, en la meva professió d'advocat
he intentat i intento fer les màximes coses que puc en la justícia del País Valencià, en català o en valencià, i sóc una persona del món pràctic. Jo no busco fer una conferència perquè jo no sóc professor, ni sóc investigador, ni em dedico a escriure llibres. Sóc activista, que busco comptar perfectament com es fa un judici perquè vaig als jutjats i faig judicis. Això ho sé fer. I avui puc explicar com es pot intentar fer un mitjà de comunicació des d'una cooperativa de treball associat al País Valencià, 100% en català. Toni, he acabat amb una cosa que m'ha fet molta gràcia, perquè quan estàveu en el moment del vostre referèndum, al final funciona molt, perquè és que us anava a posar un vídeo graciós que hem publicat aquesta setmana sobre l'expresident Camps, per a que entenguéreu què passa quan allà diguem, no Països Catalans, quan allà diguem País Valencià. És l'escaló inferior a dir Països Catalans. Us anava a posar un vídeo si podríem connectar a internet, però bueno, si entreu en vosaltres la veu.cat, que és el nostre... Vosaltres la veu.cat. Allà heu de buscar una notícia, no recordeu el titular, no sé si la podeu trobar ara als mòbils, però hi ha un vídeo que està allà de Francisco Camps, este senyor que ha sigut president de la Generalitat Valenciana, ha fet una intervenció i quan una diputada, una comissió d'investigació, una diputada de Catalunya, crec que d'Esquerra Republicana, allà li diu, vostè, el partit corrupte, el partit popular del País Valencià, es parla allà Camps i fa... Està funcionant, perfecte, si vaixeu. Bueno, jo vos posaria aquest vídeo de 2 minuts, perquè crec que més val un vídeo de 2 minuts per a que entengueu que qui més utilitza el mot Països Catalans no són la gent... Dic nacionalista, no m'agrada massa el terme nacionalista, però la gent sobiranista, amb consciència del país, el gasta més la dreta i l'extrema dreta que els esquerres o la gent de consciència nacional. Però bé, ells ho gasten contínuament. Los Països Catalans, no? No sé si trobarem la notícia. Perquè no hem tingut així temps de poder, no sé si n'hi ha, bueno, si podeu buscar-la. Per tant, jo no m'oferiré una lliçó com a persona d'investigadora, jo vos puc fer reflexions com a persona pràctica i ja està. No sé si, és que com abans no s'ha posat en marxa, no he pogut localitzar el pedal. Aquí baix, no sé ara mateix la notícia, però era divertit. Sobretot em va riure molt, perquè vaig tornar a recordar les carasses i les cares. Hi ha també un vídeo en Polònia que es fa una reunió amb Montilla i Francisco Camps, i es porten el traductor. És un vídeo molt divertit, que us recomano que el busqueu a YouTube. És molt divertit, perquè, clar, jo crec que el futur de la llengua també ens juguem ara a la batalla en el món de la tecnologia. Això és el que ara esteu debatint a Catalunya. No, està dins d'un article. Està dins d'un article, si el pugueu trobar, si no, després al final el buscarem i us ho posarem. Bé, la qüestió de la xerrada, la nació plena. La nació plena és una qüestió de noms, de nomenclatures, o és una qüestió d'anar creant xarxa social, comunicativa, política, etcètera, per baix, sense la nomenclatura. On hem de posar la prioritat? Una pregunta que us faig als assistents. Algú li sona el nom d'una empresa valenciana d'alimentació que s'anomena Mercadona? Això és fer la nació plena. Vull dir, que empreses valencianes vinguin al territori català i que conegueu una empresa d'alimentació? Quants noms d'escriptors valencians reconeixeríeu? Potser si hi ha gent que llegeix molt i que sàpiga que no sé de literatura, d'acord? Però noms d'escriptors, noms d'artistes, etcètera, valencians. Vull dir, sí que coneguem tots Mercadona, perquè el senyor Roig no ha tingut cap problema en travessar la frontera administrativa del Principat per vendre els seus productes. Ell en aquest sentit ha homologat més la marca Mercadona a nivell de Països Catalans que projectes culturals. I ell no té cap problema perquè allà el País Valencià fa tot en castellà. I no fa cap acció mai com a empresa en la seva responsabilitat social corporativa a favor de la llengua. És més, li han cedit
i ens dediquen els terrenys per a fer allà una mega, un edifici i ja li ha posat el nom Espanya a l'edifici. Va tenir un acord amb l'Ajuntament de València que l'Arena és... crec que és aquesta notícia, sí. Els senadors valencians de TV demanen que no s'utilitzi el País Valencià. Això és un vídeo que us volia per a que vegeu qui gasta el terme Països Catalans a València. Per tant, aquest és el tema. És una qüestió de noms o una qüestió de fer país? D'anar fent el país. D'acord? Imagineu-vos que allà el 90% de la gent o menys, ell li va fer la pregunta en la Ràpita, ell vaig estar en la Ràpita en l'assemblea de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació de la que formem part des de la veu del País Valencià des de l'1 de l'1 de 2013. Nosaltres ens associarem a una associació catalana de mitjans de proximitat. En aquests 8 anys no hem parlat de Països Catalans com a mitjà de comunicació, però hem constituït l'Amic Valencians, que ja té 76 capçaleres del País Valencià, que no tot es fa en comunicació en valencià o en català. Però això ha fet Països Catalans, si constituïm allà l'Amic Valencians, si li hem donat vida com a persona jurídica, ja tenim l'Amic a Catalunya, l'Amic Illes Balears, l'Amic Valencians i els polítics valencians de cap color se n'han adonat que hem creat una estructura ja de país, que hem fet nació plena des del punt de vista de la comunicació. Això ho dic com a editor de la veu del País Valencià. Aleshores, què era més important? Entrar l'AMIC és una entitat de Països Catalans, l'AMIC Països Catalans. Anar fent l'AMIC i construir aquesta xarxa i quan se n'adonen ja està construïda la xarxa. O sigui, jo soc més partidari de fer el país que no estar discutint sobre el món, perquè Fuster, Joan Fuster, és el pare ideològic de la solució que ell ens proposa als valencians per defendre la nació completa. Però és que en el nou Països Catalans la Constitució Espanyola preveu un sol cas de prohibició de federació expressa per als Països Catalans. Vull dir, es fa molta por que el País Valencià farà una segona en Catalunya. Com a jurista, i m'ha fet gràcia que Toni em farà aquesta menció, ja m'ha xafat aquest tema, perquè la proposta de que poseu la paraula... Ja el tenim. Anem a veure les cares que fan els polítics valencians quan algú va estar en un País Valencià. És que som a la presidència del PP en un País Valencià en l'any 2002. Jo assumí la presidència i el País Valencià no existe, no sé si no ho sabia, però no existe. Existe el Partido Popular de la Comunidad Valenciana. Yo soy el 90% de la gente. El Partido Popular de la Comunidad Valenciana a finales del año 2004. ¿Usted no asume la presidencia del Partido Popular del País Valenciano? ¿Usted sabe el estado contable del Partido Popular? ¿Quién es la persona que le hace el traslado del estado contable? ¿Y qué estado contable asumió? Perdone, presidente, pero es que no puedo soportar este insulto a la expresión de sometido por parte de la señora diputada. No existe el País Valenciano, existe la Comunidad Valenciana. Entonces, no puede ser. Imagínese que usted, que es canario, dijese en el archipiélago atlántico. O sea, claro, le pido por favor que respete a la Comunidad Valenciana y a todos los valencianos. Si sí, esta señora sabe a insultar a los valencianos. Mire, yo de política sí que sé. Le diré que, como sabe, hay personas que consideran que la Comunidad Valenciana es el País Valenciano y tienen todo el derecho de pensarlo. Otra cosa es que usted tenga todo el derecho de estar en desacuerdo. Entonces yo le ruego que en vez de interpretarlo como un insulto, lo interprete usted como que es una diferencia de concepciones que es completamente legítima. Eso no es un insulto, porque si fuese esto un insulto, pues entonces estarían ustedes a tiro de la Comunidad Valenciana y afortunadamente eso no ocurre. Por tanto, le ruego respecto a las posiciones de los demás, lo mismo que todos los demás, respecto a las posiciones de los demás, nos parece. Vuelvo a repetir que es un insulto a los valencianos, el País Valenciano no existe, no, pero es que eso es muy importante. Y esta señora dice País Valenciano porque lo que pretende es incluir al País Valenciano en los países catalanes. Y yo no estoy dispuesto, como expresidente de la Generalitat, a que nadie aquí, en esta Cámara, incluya a la Comunidad Valenciana en los países catalanes. Me imaginaba que iba a tener bastante trabajo en esta, no me imaginaba que seguro que estamos de acuerdo en que ese debate no es este lugar en el país. Pues que no diga País Valenciano. No, dice País Valenciano porque es su derecho. Su derecho. Lo mismo que usted tiene todo el derecho del mundo a decir
Comunidad Valenciana. Y es tan sencillo como esto. Esto se dice todos los días en esta casa, sin que nadie de esas brujas ha huido. Se dice todos los días en las distintas comunidades, etc. Y si la intención de Esquerra Republicana de Cataluña es la que sea, sinceramente no tiene que ver con el objeto de la comisión. Le ruego que se siente a contestar la pregunta, que no estoy de acuerdo. Si no estoy de acuerdo, que llame para la comisión. He dicho eso, que está bien contestar. No serà que tenia raó al Camps? Que teniu un problema d'identitat? Ui, no, home, això no és un acudit de Xavi Castillo, això és real, això és realitat. Ja ho sé que tu ho has ensenyat aquí, però el meu besavi parlava valencià, el meu pare parlava valencià. I el que s'està vivint a València, perdona que t'ho digui, jo li he de donar la raó al Camps. Em sembla molt bé, però estic molt opinant que crec allò de la dona. Sobretot per una qüestió, és a dir, el Camps forma part d'un partit que ha robat a saquejar les institucions públiques valencians, per tant, aquest home fa vergonya com a valencians haver tingut aquesta quadrilla de mafiosos que no peguen tirs, perquè són uns mafiosos econòmics i ja està. I nosaltres, si ells defensen aquest liberalisme, jo l'he deixat parlar. A veure, en cap llei prohibís dir País Valencià, cap llei. Ja sí que sí, que sí. Però jo voldria dir que crec que jo a València avui, quan hi vaig, l'únic requisit indispensable que hi ha a València és saber l'espanyol. Clar, estem comptant-vos això de la veritat. O no? Estem comptant-vos la nació plena, si la nació plena renuncia a que el País Valencià treballa per la llengua, tinga normalitzada la llengua i tinga una mínima consciència nacional, la nació plena no la podreu tindre ni vosaltres ni nosaltres. Perquè sense País Valencià no hi haurà països catalans o hi haurà uns països catalans reduïts, però no sencers. És a dir, aquest concepte de nació plena, i per entendre-nos, per usar el concepte de països catalans, o sigui, li podem dir països del bon dia, potser seria més amable a partir de que nosaltres puguem usar una altra nomenclatura, perquè a més que em doni molt un nom, a mi el que m'importa és el fons, és a dir, si jo li dic països catalans i hem d'acabar fent-los parlant d'ells en castellà, jo ja no soc tan intel·lectual i tan filòsof per dir si això val la pena, no? Però podem ser una Irlanda que ens diguem països catalans i acabem tots parlant castellà i anglès, jo no ho sé, jo no sé contestar aquesta pregunta, però sí que sé que avui dia el sentit de ser nació plena, un dels valors, és la nostra llengua, és que som 10 milions de catalanoparlants. Per tant, la nació plena no podrà existir si nosaltres no comencem a crear-la independentment de les nomenclatures. Això és un poc la reflexió que estic intentant traslladar-vos. I quan vosaltres, abans del referèndum de l'1 d'octubre, del 17. Jo, com soc jurista, m'interessava molt aquelles redaccions d'una Constitució de Catalunya, insistia i proposava aquella discussió que hi hagués sobre si el català havia de ser o no llengua de l'estat d'una república catalana, que jo soc partidari que sí que reconega, independentment de la visió que es pugui tenir de la resta de llengües que es parlen a Catalunya, però sí que ha de tenir la oficialitat estatal. Jo recordo que alguns companys es deia, afegiu, la llengua oficial de la República Catalana serà el català, com a anomenat valencià en les comarques valencianes. Per què dic això? Que això em passa, em posa la toga de jurista. Escolteu, tenim 46 sentències entre el Tribunal Superior de Justícia del País Valencià i el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, des dels anys 90, tenim 46 sentències, una d'elles d'un cas meu, d'un cas privat meu, en el Tribunal Suprem, després de 10 anys peleant amb la justícia, que equipara jurídicament i judicialment el terme català i valencià. Aquesta qüestió ja està resolta per la filologia. La filologia seriosa, no la filologia de risa, que de fet s'han dit 4, que no estan bé, però això ja no és discussió. El terme, quan diguem valencià, és que usem la llengua, és que estem pel país, és que ens esforcem en que no desaparegui la llengua, tenim molt clar que quan diguem valencià és sinònim de català. Però els catalans ho han de tenir això també molt clar.
que tenim dues denominacions per la mateixa llengua. I per què tenim dues denominacions? Perquè és que l'Estatut d'Autonomia Valencià només empra la paraula valencià. I aquesta colla de gent es pensa que per dir-li un altre nom és una altra llengua. Això no passa en cap altre lloc del món mundial. Aquesta és una idea boja de l'extrema dreta valenciana que intel·lectualment no són absolutament res i que utilitzen aquest tema per enredar a la gent i per trobar utilitzant en l'època de la transició o de la transacció democràtica. Això es va utilitzar moltíssim. I jo us ho puc dir també perquè vinc d'un poble que es diu Villanueva de Castelló, o sigui, vinc d'un poble catalanoparlant o valencianoparlant en la Ribera d'Alta, i en l'any 2000 vam canviar el nom del poble de Villanueva de Castelló a Castelló de la Ribera, proposta que va néixer en l'any 1932, que un ajuntament franquista va intentar posar el nom de Castelló de la Ribera, que el meu pare era alcalde quan es va aprovar Castelló de la Ribera, que ens han pegat hòsties per defendre Castelló de la Ribera i hem patit a nivell local del que s'ha patit a València ciutat. Tingueu en compte que tenim un Guillem Agulló assassinat pels neonazis i molta gent del país. La nostra realitat social, en aquest sentit, és molt dura. Socialment, políticament, som més semblants a Galícia que no a Catalunya. D'acord? Tenim un partit que es deia Bloc Nacionalista Valencià, que és de Compromís, que ara ja s'ha llevat el nom, ja no es diu ni Bloc Nacionalista Valencià. Imagineu-vos que el Bloc Nacionalista Galego es diguera a partir de demà Maig Compromís, no sé com es diu en gallec, és que creu que no sé molts idiomes. Ara és més Compromís, fins i tot la paraula Nacionalista Valencià ha desaparegut de les nomenclatures dels partits valencians. Qüestió de noms, nació plena, noms o continguts? Perquè si es diu ara més Compromís, però defensen la reciprocitat, si defensen la llengua del País Valencià, si defensen la immersió lingüística i si no tenen cap problema de parlar de Catalunya, perfecte. Però la pregunta és, com és que Ximo Puig, socialista, federalista, polític, valencià, visió espanyola, parla tranquil·lament de Catalunya, però se li va un polític de Compromís parlar alguna vegada del fet català? És que jo us dic, la política estatal espanyola va girar al voltant en l'última dècada de la qüestió catalana, que encara tenen més per resoldre. I nosaltres per aconseguir, si aconseguim i aconseguim la vostra independència, perquè la del País Valencià, ja vos dic que ni està ni se'l nomini se l'espera, que no vos conté ningú, que el País Valencià de si pot ser... No, el País Valencià és un altre món. Això no vol dir que els que treballem per la llengua, pel país, per consciència del país, no siguin conscients que ens hem de intercomentar, escolteu, estem al segle XXI. La pervivència de la llengua al segle XX depenia del sistema educatiu, de l'educació, d'aquest sector. En el segle XXI, i ara vaig a parar, em torna a canviar la toga per la camisa de l'editor, depèn de la comunicació. Depèn de la comunicació. I de la reciprocitat que defen la plataforma, que defen Toni i que... Sí? Escolteu, és a dir, la comunicació és un dels sectors estratègics i ara estem... Vosaltres ara esteu veient un audiovisual, d'acord? Vosaltres ara esteu en la fase de tenim TV3, tenim diaris en català, tenim premsa en català, tenim premsa del país, etc. Però no tenim plataformes globals d'internet en català. Vosaltres esteu en aquest debat. Nosaltres encara estem en el debat que no tenim premsa en català feta al País Valencià. Que tenim un apunt fet fa 4 anys, però que vam estar 5 anys a la televisió pública valenciana. Que els altres últims 10 o 15 anys era una televisió infame, manipulada pel PP, antivalenciana, vull dir, i que des del 2011, quan comentem la televisió estàndard, no podem veure TV3. Ni quan anem en el cotxe, jo vinc en el cotxe 3 hores de camí i no puc escoltar la ràdio en català. Fins que no travessa la frontera administrativa i entre província de Tarragona, província de Tarragona i Catalunya. Ara ja puc escoltar diversos canals de ràdio. Allà vas en cotxe i ara tens a punt ràdio, però no tens res més. Si n'hi ha 100 ràdios en el dial, tenim una ràdio molt valenciana que no serà la ràdio més nacionalista i té més consciència de país i molt menys de nació plena. Aquesta és la realitat. Una miqueta volia fer aquesta reflexió, és a dir, i què fem nosaltres treballant allà?
l'aposta que nosaltres fem com a editors del diari digital en català és no només hem de llegir la premsa en català, que jo ja la llisto, jo ja de premsa espanyola ja m'he borrat ja fa temps, però jo llisto la premsa catalana, m'interessa molt estar informat de tot el procés que heu viscut i que viviu i que viureu, perquè això és un tema que heu de resoldre en l'estricta Catalunya i que els que puguem ajudar l'ajudarem, perquè conegueu molts diaris fets a l'Oest Valencià en català que hagin defensat el dret vostre de seguir, conegueu molts, sabeu que existia un que ho defensàvem, que era la veu del País Valencià. Però això, si no ho sabeu, nosaltres tenim un problema i vosaltres també tenim un problema. No estem fent nació plena. Perquè jo sí que sé el que diu Vilaweb cada dia. I sí que entre a Nació Digital i llisc a Gerard Lluís Carrovira i als columnistes. Però vosaltres entrem en mitjans valencians fets, el mèrit és fer-los allà, al País Valencià. Allà sí que és el meu mèrit fer-lo, perquè tenim un sector empresarial que no posa ni un euro en premsa valenciana fet en català, ni un. Ni les empreses que es diuen nacionalistes ens posen diners. I ni tenim una acció cultural del País Valencià que, gràcies que existi, perquè no posa, i ho dic públicament, amb tot el carinyo i amor i estima que seu primer, perquè no posa ni un euro en la veu del País Valencià. Aquesta és la realitat. On està la nació plena? Què hem de fer? El que em van dir a mi el primer dia, no. Fes un diari en català al País Valencià, però posa la seva a Barcelona que tindràs ajudes. Perdona? És que jo sóc advocat del País Valencià. Em faig un judici en valencià. No necessito tenir el meu despatx en Barcelona, perquè aleshores no estem fent una nació plena. Estem depenent de Barcelona i de Catalunya per exercir jo en català al País Valencià. Verita que no sona bé. Verita que en el món econòmic hi ha molts camions que travessen l'AP7 i l'A7 i van i venen de Catalunya i el port de València, el port de Barcelona. Aquesta gent fa país tots els dies des del punt de vista econòmic. Però això també ha de passar des del punt de vista cultural i lingüístic. Hem de llegir els nostres mitjans, hem de donar suport als nostres mitjans, perquè milers de valencians posen diners com a subscriptors en mitjans en català. Però després, el que deia Toni, quan nosaltres intentem normalitzar determinats àmbits, ni la societat valenciana, ni molt menys els 6 anys que tenen de Botànic. I no vull ser negatiu, perquè preferís que governi el Botànic a que governi el PP. Que no quede cap dubte, aquests senyorets com el Camps, i cuidao, perquè si hi ha canvi, alerta, si hi ha canvi polític al País Valencià, no governarà el PP en majories absolutes, que és el PP que va fer el pacte en Pujol de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. No governaran ells en majoria absoluta i dependran d'ells mateixos per a la política valenciana. Governaran Vox directament. Imagineu-vos en Andalusia una moció al País Valencià. El PP i Vox governant les institucions que més pressupost tenen al País Valencià. Per tant, que continua el Botànic, malgrat el Botànic no ha fet la reciprocitat. Malgrat el Botànic, que l'any 2019 es va gastar 12 milions d'euros en publicitat en mitjans de comunicació i el diari La Veu vam haver de tancar la redacció al País Valencià perquè no s'aportaren 150.000 euros per a poder tancar l'exercici. Ens escolguen de les ajudes de publicitat institucional. Un diari en clau valenciana, 100% en català, amb correctors, perquè nosaltres, La Veu del País Valencià, des del minut zero, hem tingut filòlegs corregint els nostres textos. Jo he vist diaris en català a Catalunya que sé que no tenen correctors, i tenen molt més pressupost que la veu del País Valencià. Però també soc de pensar que si faig alguna cosa he d'intentar fer-la bé, jo no soc filòleg. Per tant, jo crec que qualsevol mitjà de comunicació en català, en castellà, en xinès o en rus hauria de tenir filòlegs corregint el nivell de llengua, perquè és que molt, i no corregint els mitjans. Això que són qüestions de qualitat, no? Si volem fer la nació plena, també hauré de fer una nació amb qualitat, amb excel·lència, fer les coses ben fetes. I a mi m'agradaria que ens preguntàreu coses, no? Que ens preguntàreu coses perquè no és qüestió de que aquesta xerrada siga unidireccional, sinó que fem un intercanvi. Per tant, en el segle XXI, des del punt de vista de la pervivència de la llengua, el sector de la comunicació estratègic és molt important i vos llegiré una frase molt curta d'un polític espanyol, que jo crec que no podíem acusar massa ni d'independentista, ni d'esquerra, ni de sobiranista, ni de res, és famós, és un bon analista i un bon professor.
jo ja tinc els meus dubtes sobre la seva figura política, però és un tal Pablo Iglesias, que ara el tenim, en la RACU tots els dilluns de comentarista. És a dir, però este senyor diu aquesta cosa, i per tant, com ho diu ell, no sospitosa aquesta reflexió de no, és que no dice un independentista, no, no, senyors. El diu Pablo Iglesias, que ell creu que en una Espanya suposadament federal, plurinacional, plurilingüística, etc. Este senyor diu, hay un tercer factor que a mi juicio es el crucial y el que ha modificado las bases ideológicas de buena parte de la sociedad española. Dos puntos. La correlación mediática de fuerzas. Yo no soy Pablo Iglesias, pero ya os digo los políticos valencianos, heu de posar alerta en el sistema comunicatiu valencià. Però bueno, no fan ni cas, però antes, ahí sí, és que sí que sap que ahí este Trump i tota la gent que actua en política sí que saben que en l'espai estratègic és la comunicació. I no només les xarxes, la comunicació en majúscules. Continua. Atenció. Fuera de los ecosistemas mediáticos vasco y catalán, el dominio cultural de los medios de derechas con sede en Madrid es absoluto y tiene una enorme capacidad para determinar y condicionar lo que piensan millones de ciudadanos. És a dir, i el País Valencià està dins del tren comunicatiu espanyol. I sense mitjans propis, amb consciència de país i amb consciència lingüística, i que creen opinió pública i que puguem fer un debat públic sobre, aquests temes que ens preocupen, és molt difícil intentar aplicar polítiques, intentar eixamplar la base social a favor del País Valencià, que és el primer escalador per avançar el seu problema. Sense el País Valencià, i sense que els valencians fem aquests deures, i sense que alguns catalans ens ajudem, perquè ens interessa també aquesta agenda. Estem, els 10 milions de catalans, però estem sols davant del món. I el món ha trencat fronteres. És absurd que no ens interrelacionem. No té sentit. Ara, hi ha una comunitat lingüística de 10 milions de catalans parlants amb les eines pròpies de cada territori, perquè la nostra forma de ser és que cada territori és d'una manera, però són cosins germans. Per tant, ens podem aclarir molt en moltes coses. Però hem de respectar aquesta multidiversitat que té la nostra nació. I per tant, des del punt de vista comunicatiu, després de 6 anys del Botànic, doncs hem aconseguit que tindrà punt, no poder veure TV3, no poder projectar Catalunya Ràdio, encara es planteja una reciprocitat i no tenim mitjans de comunicació forts i que creen opinió pública al País Valencià. I aquesta és la meva... Evidentment podeu dir, home, és que com tu eres l'editor de la veu del País Valencià, però és que si jo no fos l'editor de la veu del País Valencià i a mi no se m'hauria ocorregut fer aquest atreviment, continuaria pensant que no és mateix el País Valencià tindre ni tan sols un diari digital amb consciència del país, fet 100% en català, amb districte d'obediència valenciana i amb una visió que formem part de l'espai de comunicació de la llengua catalana. No ens mereixem els valencians tindre això. No cal això per al País Valencià. I ahir deixa la pregunta. Moltíssimes gràcies, Tarragona també tenia poc, no? Ho diria, perquè m'ho escriu.
I jo penso que els escriptors valencians, que jo penso que ha acabat entre esforç i presència de Catalunya, el Principat, està ajudant molt amb tot això. O, per exemple, la Núria Cadenes, ara que m'acompreni, està tot tornant a fer una mica cosa i està a València, us ha vingut a viure a València. Jo penso que en la mesura que siguem capaços de normalitzar, no només llegir, no només escoltar, sinó també viure, i que es produeixi una mobilitat poblacional, això no ho normalitzarem. I això el que ho ha de normalitzar, o el que ho ha de fer, és els mitjans de transport. Més que, o tant com, els mitjans de comunicació. Per això, per exemple, en l'àmbit musical ha passat. Vull dir, si ve un grup valencià, jo no estic massa en l'àmbit musical, però ve un grup valencià i la gent ja no va al concert, ja no pregunta si jo és valencià o no. Si a mi m'agrada jo i som de la Safor, de la comarca de Safor, doncs jo vaig al concert i cada que em fas en Tarragona o en Barcelona. En l'àmbit musical sí que he aconseguit trencar aquestes fronteres mentals que tenim, però fixeu-vos aquí, fins i tot dins del País Valencià no tenim una llei de comarcalització, fins i tot patim la desconexió entre comarques valencianes, imagina la nació plena. És a dir, i internet et facilita, jo puc escoltar RAC1 o Catalunya Ràdio gràcies a internet, o jo consulto tots els dies els diaris en català, els diaris d'Andorra i diaris de les Illes i m'auto... faig la meva... o sigui, la meva roda mediàtica d'exactament què passa en tots els territoris de llengua catalana, perquè m'interessa a mi. Però si foren més potents en tots els territoris, doncs podríeu triar diversos. No hauria d'existir un projecte com l'Ordre del País Valencià, hauria d'existir si no s'ha diaris en català al País Valencià, uns pagats que són empresaris, sí que hi ha un diari que paguen els empresaris valencians, que és el Valencià Plata, però està tot en castellà. I a més, no només en castellà, és que la premsa valenciana està dividida per províncies. Si tu consultes el Levante, si tu consultes el diari Levante, t'enteraràs del que passa a la província de València, però mai t'enteraràs del que pot passar a Oriola, a Elx, a Santa Pola, i molt menys a Morella o a Vinaròs. No només que és en castellà, depèn de Madrid, i damunt és ambició provincial. Tenim un problema als valencians. Llavors, vull dir, no vull ser negatiu, jo no soc una persona negativa, en el sentit que vos vull transmetre una visió negativa del País Valencià. També siguem centenars i centenars de valencians que cada dia, mestres, pares d'alumnes, professionals, metges, siguem molts que treballem en llengua pròpia i que tenim aquesta consciència del país. Però una cosa és que siguem individualment molts i altra cosa és que creiem estructures que treballen amb la visió de nació plena. O sigui, donar respostes al tema d'avui, nació plena, si creem estructures de cooperació, estem en el món de la cooperació, els xicotets, els independentistes catalans, hem de cooperar entre nosaltres. Tots pensem i divertim com dir, com en el que vau discrepar, però si no, si el dia 1 érem tots, jo estava en Barcelona el dia 1, érem tots, allà no mirava si pensava així, allà tot el món que anava a votar volia votar i defensar les homes. Hòstia, però així n'has posat. I si aquest sentit és el que donaria resposta a la nació plena. I sigueu conscients que el País Valencià ha canviat. Ja no tot el que es fa per la llengua ho fa acció cultural del País Valencià ni escola valenciana. O sigui, hi ha altres entitats. Hi ha una entitat que hi hauria de posar-li un hidramit de coneixements que es diu el Tempir d'Elx. Al sud del sud, allà el nascut està en el costat de Múrcia, amb una pressió social i política brutal. Aquestes tenen molt més mèrit que jo que vinc de la Riera Alta, que és un 80% catalanoparlant. És fàcil ser catalanoparlant en molt poble. Les compres, l'atenció als meus clients, tot es fa en català. Els butlletins de l'Ajuntament, la documentació municipal, allò existeix al País Valencià. Això existeix, però per a connectar-ho hem de conèixer-nos. I hem de trencar fronteres, sobretot més mentals. Perquè l'estat espanyol ja ens ha posat les fronteres administratives, ell sí que fa la feina. Nosaltres hem d'aplicar la intel·ligència col·lectiva per construir la nació plena i no cal anar allà. Jo no puc anar a un bar del meu poble a dir Països Catalans. És que us ho he de dir així. Perquè l'únic que faria és perdre la clientela, desconnectar-me de la realitat
i no connectant amb la gent. Prou fem que encara defensem País Valencià i la gent no se'n va del despatx, d'acord? Vull dir, que encara pugui connectar i treballar i operar amb el terme País Valencià. Però així tot, en una universitat un jove em va preguntar i per què no li has posat el nom del diari o el primer aquest matí la veu de la Comunitat Valenciana? Dic, perquè no puc. Perquè la comunitat, el concepte Comunitat Valenciana és el concepte que s'usa per trencar la nació plena. I això no vol dir que no pugueu dir Comunitat Valenciana. Ahir un editor de català, en l'Assemblea de Miquel, pregunta has parlat ja del País Valencià? Quan anem a València, com ho vam anomenar-hi com vulgues? Jo defenso la teva llibertat d'expressió. El nom oficial, oficialista, imposat, institucional, és Comunitat Valenciana. Que, per cert, el seu creador va dir que era una imbecilitat. Doncs bé, mira, els valencians han acceptat, dic socialment, una imbecilitat de nom. La Comunitat Autònoma, Comunitat Valenciana. Mira, això és la realitat. Jo tinc la meva filla que va a l'institut i diu Comunitat Valenciana, perquè després, quan parlen de llibres i tot, i li dic a la meva filla, jo li dic País Valenciana, escolta, o sigui, una vegada, quan siguis una persona adulta, tens consciència del país, entendràs per què dic País Valencià. Tampoc t'ho puc imposar, no? Perquè jo defense una educació amb llibertat, no una educació teledirigida, no? Aleshores, hem de saber aquesta realitat. Podem dir Comunitat Valenciana, però si parlem de la nació plena, si parlem de crear lligams amb nosaltres, a vegades he dit a Catalunya, més mal que ens queda la paraula País Valencià, no? L'expressió, perquè així la comprendrem, que afronteix la comunitat autònoma de tercera categoria, perquè està impedint que el País Valencià fos una comunitat autònoma del mateix nivell que Catalunya i Euskadi i Andalusia i Galícia. Això es va impedir políticament. Doncs bé, aquest és el nom de Comunitat Valenciana que vol dir com a nom. Com a regió valenciana, una regió més d'Espanya. I el terme País Valencià, quan ho usem, serà perquè tenim aquesta idea utòpica que serà aquesta part del nostre territori que sí que podrà ser germà de Catalunya, germà de les Illes, germà de Catalunya Nord, Andorra, etc. Vull dir, el terme País Valencià, quan usem, usem en aquesta consciència. Però acaba, no és una qüestió de noms, és una qüestió de viure, de fer turisme, dir, me'n vaig a passar un cap de setmana a conèixer una serra de Catalunya o una platja catalana que vingueu al País Valencià. Fer negocis. Jo tinc proveïdors de Catalunya i comprem i venem i ara sóc advocat i me'n comanen tèmens, els de Catalunya. Bé, això és fer país. Igual que està tot el dia dient visquen els països catalans. Molt bé, doncs que visquen, però no m'ho solucionen la problema. Fa un breu mes són la set i d'una entrevista amb la presidenta del Consell de mitjans de comunicació públics del País Valencià, la EM de Apunt, administratiu, diu, per què teniu prohibit que es diga en algun País Valencià? No ho tenim prohibit, no ho tenim prohibit. És una autocensura dels professionals i les professionals. Mireu el nivell social que hi és. Aleshores cal pensar com donar, no com desitjar, sinó com donar la volta socialment. I aleshores el que dius tu, per exemple, a Manúria, persona que estimo moltíssim i que aprecia literàriament molt també, com en el seu dia Xavi Sabrià, Prim Pas, però els valencians hem de deixar de ser l'anècdota exòtica per convertir-nos en la normalitat, normalitat de la nació plena. Ara mateix, per exemple, la producció literària del País Valencià m'atreviria a dir que si no és tan rica com el principal, se li acosta molt, o moltíssim. Però, coneguem, clar, el tema de la Rúni, el premi sobre la novel·la de Guillem Agulló, d'un assassinat, que s'ha fet pel·lícula, que ha sigut una de les pel·lícules més vistes en les ràdios i televisió públiques de Catalunya, és una cosa. Però no deixa de ser l'anècdota exòtica. Nosaltres no volem ser una anècdota exòtica, volem normalitat, per poder decidir què fer de la nostra vida, del present i del futur. I clar, moltes vegades aquesta reflexió la fem sobre el present mirant cap al passat. Però tenim un problema.
estem al mes mig d'una crisi econòmica, ecològica i de civilització. Si no tenim eines pròpies per a poder enfrontar-nos a aquestes crisis des de la realitat del País Valencià, des de la realitat de Catalunya i des de la realitat de les Illes, si no tenim aquestes eines, enfrontarem aquestes crisis civilitzatòries, ecològiques, econòmiques, per tant socials, etc., etc., des de l'òptica dels interessos de les elites castellanes que manen a Espanya des de fa centenars d'anys i que han construït un estat per a garantir els interessos polítics, culturals, però sobretot econòmics, de 400 famílies que són les que manen en l'estat. 400 famílies, no més. I aleshores nosaltres necessitem aquestes eines, la capacitat de poder decidir. I poder decidir no com a anècdota, sinó com a categoria. Quina categoria? El poble valencià, 5 milions de valencians i valencianes. El País Valencià amb un objectiu, evidentment, la República Confederal, en Catalunya i en les Illes. Entre altres coses, per el que he dit al principi, malgrat que no tinguera la unitat lingüística i cultural, malgrat això, simplement per oferir un futur de possibilitat, hem de circorregar, hem de plantejar-nos i circorregar del que representa els interessos d'aquestes 400 famílies que han fet ser una part estatal, política, econòmic, repressiu, judicial, etc. I ahí és el que tenim. I es necessitem no perquè ens diguem, xe, valencianets, no, per fer unes relacions de normalitat, per construir des de la normalitat i de les relacions. Jo crec que ahí n'hi ha molt de fer, molt, molt, molt. I clar, nosaltres segurament no tindrem tota la raó, segurament no tindrem una part, sí, una part, sí. I clar, sobre aquesta part de raó hem de construir. Abans has explicat que vas a València i tens família en València. Sí, sí, sí. Perdona? Que ens has explicat que vas a València i... Jo, els meus, el pare era de València, mon pare també era valencià, i també vaig a València. I de Benaguzil, concret aquesta. Benaguzil, l'any 34, era coneguda com Rússia la Petita. Avui en dia, fa 40 anys que mana el PP. Tu vas a Benaguzil i tothom parla, de moment te parla en valencià, fora d'algun bar, hi ha algun... Però tothom, que el PP parla allà. Jo diré, suposo que un pare que va dir de Matxera, va dir de Mariquí, els altres valencians que hi havia van estar tots soterrats, perquè allò, el que està passant a València no s'entén. Jo he vist pels carrers de Benaguzil, passejant-se a Espanya 2000, com si passés pels carrers d'aquí de Tarragona. Jo això, quan vaig a València, flip. Jo sé que hi ha gent com vosaltres que ho defenseu i que... I que n'hi ha pobles i comarques catalanoparlants, vull dir que no tot és Espanya 2000 i escafres de l'altra dreta. Ara, l'altra dreta té moltes connexions amb el poder polític i té una posició contundent perquè impedir la nació plena, la batalla no està a Catalunya, que té l'estat espanyol en una altra batalla, però la nació plena, la batalla és impedir que el País Valencià tingui consciència del país. La batalla de l'estat. Una és l'enfrontament de l'estat espanyol i de l'esplit a Catalunya amb el vostre procés polític. Això crec que qualsevol analista que li pugui interessar, fins i tot la política espanyola, ja sí, però té tot gira al voltant del procés de Catalunya, que ja aconseguirem que sigueu independents algun dia. Aquesta utopia hi ha que continuar treballant per ella. Però la batalla per impedir la nació plena des de el franquisme, que està al País Valencià, no està així, està allí. Perquè ells sí que tenen molt clar que si ens creen l'estructura mental i la frontera administrativa de Vinaròs cap a baix, ells ja tenen molt guanyat. No només impedeixen la independència i la constitució d'un estat català, sinó que estan impedint que tinguem que els valencians mandem políticament i perquè nosaltres madurem hem de fer els nostres deures, nosaltres hem de fer els nostres deures. Valencians. I nosaltres som una minoria des del País Valencià.
però vosaltres hem de tindre consciència que nosaltres hem de fer els deures, però hem d'estar interconnectats. És que en el segle XXI no es poden permetre luxe de no estar interconnectats, tot i respectar, jo preferiria que Catalunya aconseguirà la independència, que una part de la nació tinguera un estat. Jo com a editor en català al País Valencià, malgrat totes les penúries que passarien i tots els atacs, em sentiria més, amb més força si a 200 km de ma casa hi ha un estat de 7 milions d'habitants, que són estats de la Unió Europea, que té clar que en la seva Constitució posa que el valencià i el català són la mateixa llengua, que té fons reservats per ajudar-nos als valencians que treballem per la nació plena, etc. M'encantaria, vull dir, no tenia cap problema, perquè a més, el meu DNI espanyol podria travessar la frontera des de la Unió Europea i vinc exactament com he vingut, és a dir, que no em pare ningú policia a mitjà camí. Vull dir, bueno, ja sabem que tenim ritmes diferents, però dins d'aquests ritmes diferents hem de fer nació plena dia a dia. I heu d'entrar i llegir nosaltres la veu.cat, que ara estem en una situació molt fotuda, i que haguem pogut tancar tot el projecte en el 2019, haguem subsistit, ara sense ajudes públiques, sense diner públic, i que és un projecte comunicatiu que depèn del poble. Si el poble ens ajuda, continuarem editant en català al País Valencià, fet en el País Valencià. Perquè la revista El Temps és un projecte fet per l'Ajuntament, però la set i els diners no estan en València. Si no s'haurà mort de fam, està en Barcelona. Vull dir, aquesta és la realitat. Per tant, ens heu d'ajudar, doncs, que la mesura de vostres possibilitats i nosaltres anirem fent el nostre camí. Per tant, bé, penso que... Hi ha un problema científic en la qüestió. Llevat la... Llevat una mica la màscara. Hi ha un problema científic en aquesta qüestió de la construcció d'una nació. Jo, per el que tinc sentit, jo no soc especialista de res, i el que puc dir és vulgar, però algú me va dir una vegada que un poble no se pot mantenir una llengua en bilingües. Jo ho he viscut perquè els passats meus no sabien parlar castellà. Jo he viscut una humillació d'una persona major quan jo tenia 5 anys en la canada, i que no tenia bitllet de tren, el revisor el va fer baixar al poble de Montcada i com no sabia parlar en valencià el va insultar. Això a mi se me va quedar gravat i ningú me ho ha pogut llevar de la memòria. Això m'ha fet que jo confie que algun dia això se pugui restaurar en el poble. És a dir, han desaparegut aquelles persones que parlaven només en valencià o en català. Ja no n'hi ha. S'està mantenint una situació tant en Catalunya com en València on perduren dos llengües. Però n'hi ha una d'elles que té el poder econòmic, polític i militar. I entonces l'altra llengua va retrocedir. A pesar de l'optimisme que respire en Catalunya, algú me ho haurà de contradir, si és així o no. Jo crec que la situació és de retrocés. En València, molt més. S'agrava perquè el País Valencià en una part que parla en castellà, que se va incorporar un estat, parla en castellà, parla en castellà. Però, per l'altra part, jo cada vegada s'hem parlat menys gent en valencià, a pesar de que s'ha introduït en l'ensenyança i tal. Per què parlaven ells en valencià els avantpassats? Perquè ells treballaven en el camp. El 80% de la població treballaven en el camp, eren analfabetos, pràcticament en la matina de l'escola, però la llengua se transmitia verbalment i tal. S'introduïa l'ensenyança per part de l'Estat i a través de l'ensenyança s'introduir la llengua i un poder d'un estat centralista. I això és una visió que jo no puc oblidar. Ensenyar-se a les televisions. No sé si serveix per alguna cosa, però... I les televisions, penseu, ahir parlàvem d'aquest tema en el dinar i penseu, en el tema de l'audiovisual,
Es feia la reflexió als companys editors de Sí, de Catalunya, que estem ja en la part final, i es deia... Sí, ja acabem. Es deia, recordes quan Catalunya només veia televisió en castellà i fèieu TV3? Veritat, els catalans fèieu TV3 i vau revertir allò que entrava en casa en castellà. Vam ser capaços de tenir un mitjà de qualitat, de país, etc. Ara, en l'audiovisual, tenim la mateixa batalla. La mateixa. És a dir, ens ha vingut internet, ens ha arrasat internet, els Netflix, no sé què, i ens ha passat per damunt, i ara els nostres fills, la gent més jove, que només veu això, i només està connectat al dia amb això, i això és la realitat, anem darrere ja, anem darrere, perquè no hi ha una resposta de creació de continguts de la mateixa qualitat, etcètera, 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 en català, perquè els nostres fills, i la gent que només llig i només es connecta a través del mòbil, tinga també una TV3 digital, no? una producció, però digital en català. I aquesta és la batalla en Catalunya, perquè la batalla és aquesta i totes les altres que vos he dit, de coses que vosaltres teniu i nosaltres no. Però clar, penseu que l'educació en castellà ahir va equilibrar, perquè els nostres fills sí que estan alfabetitzats, sí que saben llegir la llengua pròpia, sí que la saben llegir i la saben escriure. Això hem avançat, però si quan acaben l'escola, després és tot castellà, o anglès, ahir és el... I jo no som, sí. Tema de temps, fem dos o tres preguntes més, Màxim, i anem acabant. Jo faré una, els que vingueu, però són quasi l'una. Tinc tantes que... L'altre dia has parlat de Tesó, del Pancho, de Sotana, que són els formats, que es fan l'àrea del Poma, i t'hi fixaves com aquells anys que van tan enrotllats, això, no sabien que ell originalment es castellà no parlava de la Vega Baixa i que havia de parlar de valencià. Llavors, ell no tenia el conflicte que podem tenir algú de Castelló o algú de Tarragona amb el castellà. Té una relació diferent perquè els seus familiars parlen castellà. Llavors, veies aquells de la Sotana no entenien que ell no tenia el conflicte amb el castellà. Ell havia acollit el valencià, però no tenia cap problema perquè no hi havia viscut aquest conflicte, perquè havia crescut en una zona castellà parlant, que és valencià i la Vega Baixa. Que el camp a recórrer de coneixement mutu és immens. Jo vull centrar en una cosa, és maduresa política. Maduresa política i perquè els països necessiten mínim dues opcions. Una opció de centre esquerra, socialdemòcrata, representada per Compromís, amb aquesta dissolució del bloc, anem a dir, i una opció liberal, conservadora o combinada. Deixant de banda regionalismes, balbarismes, d'unió valencià, d'això fora. Sé que hi ha hagut la iniciativa de demòcrates valencians que s'ha de preservar. Com ho veieu? La pregunta és com ho veieu? Ho faríeu necessari perquè, o sigui, per aquest procés de maduresa, si no hi ha aquesta opció, i potencial n'hi ha, perquè el tenim parlat d'un 17 i un 19 de ciutadans i de PTs. O sigui, ideològicament, està més que clar que hi ha un votant, ens agradi o no, hi ha un votant que té aquesta ideologia més liberal, més... Si no se li dona una sortida, una opció, doncs o vota disgut. I per la seva banda, el Compromís hauria de rescatar-ho, o sigui, de limitar el PSPB, de limitar Podem, i ser el pal de paller de la socialdemocràcia valenciana, el mateix que hem de fer Esquerra i Junts al PSPB. Com veieu el procés d'aquesta tendència que es faig? Una de les coses que he intentat dir en una intervenció primera era que al País Valencià s'havia produït una escissió entre les classes de mitjans i el poble ja en els 400 i que es va confirmar en els 500 a partir de la Xarmania i es va ratificar a partir de la guerra de la secessió com vulgar de tot. Les elites econòmiques, la oligarquia, la posició i això, van renunciar a la inicialitat ja fa molt de temps. Quan el País Valencià diuen, durant dècades, que el País Valencià serà d'esquerra, això no serà, no era per un apriorisme d'estar al servei dels interessos de la majoria del poble, que també,
sinó perquè les seves dirigents, la burgesia, coincideix el seu projecte vital, econòmic, de les seves empreses, en el projecte de l'Estat, absolutament indicat en aquestes 400 famílies i el que pensa l'Estat. Aleshores, un projecte com el de transparència és perfecte, però no està reixint més enllà d'un cert voluntarisme, perquè topeta en una realitat, diguem, ontològica, una realitat material. I és que, per exemple, els senyors de Mercadona, la família Roig, de l'Horta Nord, de l'Ossopió, valencianoparlants, són estructuralment, ideològicament, espanyols, espanyolistes, monàrquics, formen part d'això. Aleshores, com símbol d'una gran empresa. Però és que la major part del teixit econòmic, diguem, normal, parteix d'aquesta realitat. Per això jo deia també que cal potenciar que també existeix altres realitats econòmiques que estan més apegades a l'economia col·laborativa, per exemple, en front del mercat de la consum, per exemple, en front de la banca que coneguem, Caixa Popular, o Caixa Autonier, o el que queda de, diguem, de caixes d'estalvis en algunes cooperatives agràries dissenyades pel territori, etcètera, etcètera, que al costat del moviment cooperatiu que marxeix de producció, distribució i consum a Catalunya, en infinitat de projectes, allí també tenim una federació FEBETA de cooperatives, n'hi ha una càtedra d'economia del bé comú en la Facultat d'Economia de València, és a dir, n'hi ha tot un teixit que ara per ara està una mica desarticulat, per tant no té massa crítica per a poder créixer i per tant no té condicions per a crear una representació política d'aquesta massa crítica, que podria ser demòcrata valencià o una altra, és a dir, però no n'hi ha. És a dir, cal, en moltes coses, cal donar un pas cap enrere per a després poder donar el pas cap avall. Ara, demòcrates és una entitat, nosaltres tenim molt bona relació, participen de moltes iniciatives a les quals compartim, ells defensen la voluntat lingüística i després tenen una visió liberal i en algunes coses neoliberal, fins i tot des d'un punt de vista ideològic i econòmic, però no deixen de ser una minoria, molt minoria, perquè no s'ha donat el pas previ de sumar tot el que n'hi ha dispers del país, que és molt, sumar-lo en un projecte que garanteix mínimament la massa crítica per reproduir-se. I aleshores, només n'hi ha massa crítica en aquests moments en els projectes que emulen o reprodueixen l'escala de valor del capital estatal i del estatalisme. Des del seu punt de vista, molt bé, però... I el problema de compromís, el problema és que un partit molt xicotet, que n'hi ha els seus cinquets iniciatives, el partit de Mònica Horta, va néixer ja en l'objectiu de participar de l'espai que anava abandonant el PSOE, la seva caiguda de la socialdemòcrata a nivell mundial. Però han tingut, diguem, el cert de muntar una cooperativa política, han xuclat el bloc i han convertit tot aquest espai que la gent vota com a espai sobiranista, però l'han convertit en un espai absolutament subsidiari d'una dinàmica profundament espanyola, tot i que la revesteixen d'un cert federalisme. Va, és una situació complexa, però en algunes coses al País Valencià hem de donar un o dos passos enrere per a poder fer una cosa crítica que es possibilitarà posteriorment poder donar passos enrere. Sí. Per a la pregunta, al País Valencià no ha existit una convergència d'unió. No ha tingut una força política nacionalista en consciència de país i que defensa la unitat lingüística de la normalització de la llengua des de postulats, des de secreta. Qualsevol país en Occident que tinga aquesta manresa política o aquests processos polítics que vegem, sempre hi ha dos grans ideologies que al voltant de les quals articulen les polítiques d'un país.
Us he dit al principi que som més Galícia que en Catalunya. És a dir, som més semblants políticament i sociològicament a una Galícia que té el bloc nacionalista galego, que és un partit nacionalista, però més de centre esquerres, i no té un partit tampoc de dretes, que tot aquest espai té el PP, no? A Galícia i al País Valencià. Això és molt dramàtic. Això realment és dramàtic. Perquè al final no deixem d'eixir d'una dinàmica de partits espanyols i espanyolistes. Per molt que parlen del federalisme, jo us pregunto, han eixit federalistes valencians des que n'hi ha independentistes en Catalunya? El dia abans que vosaltres es proclamareu independentistes i que Convergència es convertirà en un partit de... No hi havia federalistes valencians. Aquesta paraula no s'utilitzava. Ara l'utilitzen per fer com un contrapès. Catalunya vol independència, malament la federació en Espanya, que no deixa de ser, doncs bé, dir alguna cosa, però no queda malament, que no deixa de ser estar sotmesos al poder ja espanyolista i que cada vegada més madridista, diria jo, perquè l'imaginari de la força espanyolista ja és madridista, ja s'imposa aquest districte federal que és Madrid, com la visió que Espanya és Madrid i Madrid és Espanya. Ells sí que estan creant un marc mental al voltant d'aquesta idea. Han fet Espanya un model d'èxit, no que deia el Toni. Les burgesies s'han emmirallat en aquestes col·legis de famílies i ells volen ser una d'aquestes famílies. I per tant, s'ha de ser espanyol, però s'ha de ser per triomfar. I per tant, torno al començament, és el problema. Al final del que he dit aquí, parlava del tema de comunicació. La comunicació. Quan em referia a comunicació, no em referia a la comunicació. Sí, física. Els desplaçaments. És a dir, la gran castració que va produir Espanya en el corredor mediterrani no és una qüestió menor. No és una qüestió només de mercaderies, de centrar... No, és un problema d'impedir una comunicació fluida entre Catalunya i el País Valencià. I aquesta és la finalitat d'evitar el problema mediterrani. I una altra qüestió que també fa por a Madrid i aquestes coses sense família. El corredor mediterrani donaria molta més força a València com a capital financer europea. I és una altra bomba que li sortiria a Madrid tampoc no molt. I aquests són els dos grans problemes que hi ha. El corredor i el que permet aquesta comunicació física. Penseu que aquest home, que és Bravi Schering, que és el que parla del País Valencià, és un corresponsable directe, que ja de ser greu que un polític de dretes neoliberal i tal siga corresponsable de la desaparició, atenció, del sector bancari valencià. Vull dir, del PP, de dretes, capitalista, el símbol de l'economia, la banca, escolti, se l'ha encarregat tota. Ja no és una qüestió de llengua, eh? O sigui, vostès de dretes es carreguen la banca. I com ells ens hem carregat la banca? Se l'han carregat perquè ells dirigien el Banc de València, dirigien el camp i posaven allà els polítics i s'autofinançaven a préstec zero i després no han tornat. Ja no podien tancar la banca. I paradoxes de la vida. La camp és el Sabadell, i el Banco de València, de la gran burguesia valenciana anticatalana, és CaixaBank. És que són paradoxes de la vida. Per això m'ha acudit el Xavi Castillo, no? Vull dir, los valencianos, estos espanyols i tal i tal. Escolta, és que ja de ser greu, ser de dretes capitalistes i destruir tu la teva pròpia ferramenta fonamental d'una societat capitalista, la banca. És que ha sigut capaços. Imagineu-vos, si la banca ha sigut capaç de fer això, imagineu-vos en els altres àmbits. Ara, això sí, vos transmet una altra realitat. Castelló de la Ribera està a 10 quilòmetres de la ciutat de Xàtiva, de la ciutat de Raimon. Nosaltres anem allà perquè històricament hem estat... No sé si coneixeu Xàtiva, si no, us recomano una bona excursió de cap de setmana a la ciutat de Xàtiva. Aquesta ciutat és el famós Rus, que va ser president del PP provincial de la província de València, alcalde, i dos milions de pèrdues. Aquest home és un valencianó que tu veus en un restaurant de Xàtiva amb la dona, parlant en valencià, tractant els alcaldes de la comarca molt bé,
anant a un soterrar d'un alcalde d'un poblet i parlant d'allí en tot el món en valencià, i visquem la seva valencianitat des d'una mentalitat espanyolista. I dius, i això com ho analitzem, senyor Rius? Perquè este sí que no sap parlar castellà. Si és que en parlar castellà parla molt mal. Doncs mira, això és un model de gent d'èxit econòmic. Clar, és que aquesta tipologia de valencià s'ha de conèixer per comprendre perquè durant 20 anys ells estan en el poder polític. I bueno, moltíssimes gràcies per la presència. Este és el de la traducció del català i el valencià, que és fantàstic. És un bon final. La Generalitat que crisi d'això i l'Ajuntament de València... València! Un moment, Rita, per favor. Visca València! Visca! Estem molt cabrejats per l'intent de perjudicar la nostra llengua valenciana. Subordinant-la al català. Per això hem aixecat la campanya El valencià i el català no són lo mateix, xicotons. En defensa de la llengua que parlem tots els valencians. Ja veieu que en el mateix text de la campanya es pot veure una clara diferència en el català. No, no! Repeteixo, el valencià és la nostra llengua. No ens la fotran.